fa gràcia que em mira la gent i també van vestits de forma perversa. Està ben posat, això? Bueno, estem a punt d'assistir a un atracament al banc de sang. És fatal, eh, parlar amb la defensa. Va, som-hi, som-hi. Espera, espera. No m'has posat el tomàtic. Que som un tomàtic, home. Sí, però el tomàtic, què? Bé, l'operació a trencar el banc de sang ha sigut un fracàs absolut. Només arribar a seguretat i ja ens ha requisat les imatges gravades, que en el moment eren res, vull dir, eren dos fotogrames de com entrava al clínic. I, bueno, fora d'això, també, que anàvem a trencar el banc de sang, no?, i hem acabat donant sang. És d'aquestes coses que no s'entenen, no s'entenen de cap manera, no? La societat ha corromput el vampirisme i ja no pintem res a la vida, ja no fem por, ja la gent es riu de nosaltres.